Un primer pas és existir, ser-hi, i aquesta la diferència és entre sortir o no sortir als mitjans de comunicació. Un discurs polític, com qualsevol idea, producte o servei, s'ha de saber comunicar. No assoleix el seu objectiu si les persones a qui va dirigit no l'entenen perfectament. En una societat tan plena de missatges cal dominar les tècniques de comunicació perquè un discurs es distingeixi dels demés. Has d'adaptar aquest llenguatge audiovisual, aquest llenguatge televisiu que passa, entre altres coses, per la personalització dels teus missatges, per la simplificació. Bé, això és el que ha de fer el comunicador. Una persona experta en comunicació política i institucional pot treballar per un partit, però també per una fundació, una ONG o una institució privada, de manera que els coneixements han de ser molt diversos. En ocasions haurà de dominar el màrqueting relacional one-to-one. També li serà útil dominar l'ús d'aplicacions i llocs web. Ha de tenir coneixements en optimització de pàgines web i un alt nivell d'anglès. Un dels factors més valorats és el d'haver treballat prèviament en un mitjà de comunicació. Tenir un professional que ha treballat als mitjans de comunicació és molt útil. Si tu tens una persona que té el criteri suficient per saber què et compraran, per dir-ho així o no, als mitjans de comunicació, què interessa, què no interessa, de quina manera tu pots vehicular aquesta informació de manera que sigui més atractiva pel mitjà, bé, això és molt interessant. La persona experta també ha d'estar familiaritzada amb el funcionament de les xarxes socials d'internet o les possibilitats de la telefonia mòbil, ja que les maneres d'arribar al públic s'han diversificat gràcies a la tecnologia. Els experts i expertes en comunicació institucional poden ser periodistes, però també professionals d'altres branques de la comunicació. És a dir, hi ha professionals de la publicitat i de les relacions públiques que treballen amb professionals del periodisme i necessiten d'una formació en audiovisual, com a mínim persones que sàpiguen treballar aquest entorn. Per treballar en la comunicació institucional també és recomanable fer cursos relacionats amb la publicitat digital, el protocol, el dret i el màrqueting interactiu. Aquesta formació crea persones cada vegada més valorades per les empreses, institucions i partits polítics. Entitats de tot tipus ja disposen de professionals que treballen perquè la comunicació arribi bé i ràpidament al públic. Hi ha grans equips de persones que estan fent possible que aquesta comunicació sigui efectiva, per explicar millor la institució, per explicar millor un projecte, i això demana de molts professionals de la publicitat, de les relacions públiques, del periodisme, de la comunicació visual, en definitiva de la comunicació. La comunicació ja s'ha transformat en un factor estratègic, tant per les institucions com pels partits polítics. Ara les persones expertes en comunicació estan cridades a jugar-hi un paper clau.